Què tal? Bona nit. Soc Cristina. No, estic bé, estic bé. M'ha pres les pastilles, estic bé. Volia comentar-vos una coseta. No sé xiular. Val? D'acord? Això que heu fet ahir, no sé. Ets... Sembla mentida, una dona com jo. Per favor, una persona adulta. Amb estudis universitaris, una beca Erasmus, un màster que tinc. Dels de deberes, eh? I tinc boca, i pulmons, i dits, i llavis, i no sé, nomis, nomis. Això no és una tonteria, eh? Mira, este. Això és important. No, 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 és necessari. Per què? Per què? Per estar integrada i ser una persona normal. Que per a mi és molt important. Ser una persona normal. Jo m'entregue al Juliet. Jo intento aprendre de totes les maneres possibles. Jo vaig pel carrer i vaig, vinga, va, sense mans, ahí. Collos, no. Vinga, amb els dits, el polze i l'índex. Amb els menudets. Amb els signes de victòria. Fent banyers. Este és el que més m'agradaria de tot. Per favor, que sóc de Campanar. Però res, només. No, no, no. Només, no ho entenc, perquè jo tinc un plus. Jo tinc la llengua hipermusculada. Sabeu que la llengua és un múscul, no? Sabeu o no? Sí. Sí? Ah, vale. Ah, no pensava jo, dic, el nivell així no... No, no, si no, llavors ho dic que tinc un màster, eh? La llengua és un múscul. Val? Fins ahí bé? Val. Però és que jo la treballo tant que la meua ha desenvolupat bíceps propis i una flexibilitat extrema. Això és de veres, eh? Jo ara mateix me puc llogar el cordó de la sabata amb ella. Jo faig aixina, xacaraca, flac! Ho faig en la intimitat. Per què? Perquè impressiona. Què passa, bonitat, eh? Oh, no. Vas a tu. T'has assustat? Això no és normal, eh? No sé, la gent fa coses que jo no veig que siguin normals i les fan. Que jo no veig normal que la gent corre cap al carrer quan ningú el persegueix. I ho fan, ho fan. En València, això sí que no és normal. No, però vaig a parlar de lo meu perquè si no jo me'n despiste. Que volia contar-vos una coseta. Que vaig aconseguir xular una vegada. No és una vegada, però sí, sí. Va ser per casualitat, però sí. Va xular. Xica, bufant un siri, eh? Sí. Ja veus, estava jo ahí... Uaaah, em va eixir ahí un xulit poderós! Oh, vaig emocionar-me tant que li vaig dir al meu nòvio, ho has sentit? Ho has sentit? Tota la gent que estava al tanatori va mirar el meu sogre. M'aplaudiu, home, no? Que no té ni un cor, pobret, meu sogre. Una bellíssima persona, eh? Mira, sabia molt de papiroflèxia. Veus? Estava integrat. No, no, la papiroflèxia dona un estatus. Un lloc al món, eh? Et situa ahí en el mapa. Eh? Clar, però jo què? Com que no sé xiular, no tinc lloc. No, no tinc lloc. Compreneu? Compreneu ara? Esteu entrant en la història? Jo vull fer coses... normals, com xiular, com lo de la papiroflèxia, coses senzilletes, eh? Aparentment inútils, però que poden arribar a salvar la vida en un moment donat, eh? Com això meu de la llengua, xacataca, flac! Tranquil·la, xata, que ho faré en privat. Que s'assusta, la xica s'assusta. No, jo vull aprendre a xiular i vull ensenyar a xiular les meues filles. Tinc dos. Una de 8, una altra de 5. No saben xiular. Per què? Perquè no tenen un referent a casa. No, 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 no podré deixar-li ser aquest llegat. Creixeran sense una mare que les ensenya a xular. Bé, potser no siga per a tant, no, estic d'acord, val. Però m'agrada, eh? No m'agrada perquè jo sóc valenciana i això fa mal, eh? Que jo no vull que les meues filles vagin a la mascletà, que se facin les 2 de la vesprada, que quan tot el món es comença a xuilar, A què? A xular, que també s'equivoqueu vosaltres, eh? Els músics?
Són les 2 de la vesprada i es comença tot lo món ahí a xular i els guiris també xiulen. Per què? Perquè s'integren. I les meues filles què fan? Què fan? No. Jo no vull que les meues filles els passi el que em passa a mi. Jo ja he arribat fins ací, ja ho amollo tot. Primer dia de mascleta. 2 en punt de la vesprada. Estic esperant a la plaça de l'Ajuntament de València, envoltada de 2 milions de persones que també esperen. Bueno, seria una cosa més així, no? De mai dos... Ai, tots esperant... I uno diu... Passa un minut, no? I un altre diu... Això no es pot consentir. Alcalde dimissió! Clar, no, espera, i un altre ahí... El pirotècnic, el pelxen! I un guiri que anava per allà, el pirotècnic, pel tenxen! Clar, perquè s'integren! I estem ahí tots, mirem la maneta del rellotge de la plaça de l'Ajuntament i fa clac, les 2:02. Ahí és l'apocalipsi. Sí. Ahí la gent comença a xiular com si el globus terràqui fora un globus de veritat i estiguera perdent l'aire per la plaça de l'Ajuntament de València. A l'univers. Mira. Jo què faig ahir? No, jo què faig ahir? Jo mira el balcó de l'Ajuntament. Això perquè m'agrada, perquè no, Alcalde, vinga, va, fanyes ja, que és l'hora, Per l'amor de Déu, que no em sent ningú, que ni jo em sent, que no estic integrada. I les meues filles, ahí mirant-me les dues. Ai, mare, per favor, mare, calla, quina vergonya, mare, per favor, les meues filles. Pobretes, que saben nadar a palometa i fer mandonguilles de baetxo. I saben, sí, saben anar en bici de 2 rodes, però no saben xiular. No saben xiular. Encara que, vos dic una cosa, la meua xiconigua sembla que és un poc més autodidacta, ja sap xiular cap a dins. Sí, així, cap a dins. Pobreta meua, tot el dia amb la boca seca. No, però mira, sembla que tots passem aquesta fase de xiular cap a dins. Com tots passem aquesta fase d'estudiar durant 20 anys per a tindre un bon treball en el futur i cobrar un bon sou. Són fases, il·lusions, sembla que sí, però no. Ara sí, ja em compreneu o què, però és molt important. Jo vull aprendre a fer aquestes coses, xiular, fer el llit sense arrugues, saber desenganxar una cremallera, traure una clau d'un clauer. Què passa, tu? Tu em donaràs la nit a mi, Què? Tu ho has provat, això? Ho has provat, a traure una clau? No, fes-ho tu, valent. Fes-ho tu! Mireu, d'aquest clauer només utilitza 3 claus. 3! Fes-ho tu! Bé! Que això és molt trist, home. No. Les altres s'hi han anat acumulant al llarg dels anys perquè no sóc capaç de treure-les. Impossible! Impossible tornar a fer que passen per aquest cercle maligne de ferro que és el clauer sense por de trencar-me l'ungla del dit gros en l'intent. No, m'entens o què? A veure, jo, és que... Jo no vos dic que... Saber operar d'apendicitis o pilotar un avió o, jo què sé, conèixer la fórmula dels forats negres de l'espai... Jo no dic que no siguin habilitats importants, Bé, però si jo haguera de triar quines habilitats dominar, jo triaria les normals, les senzilles, les favadetes. Però per què? Perquè són les que ens poden fer millors persones. Així va la meva llista per a este mes. Coses a aprendre. Primer, saber xiular per descomptat. 2. Mesurar exactament l'aigua perquè l'arròs caldós siga caldós. Ahí ho dic. 3.
Trobar el punt perfecte de temperatura de l'aigua amb el monocomandament de la dutxa, sense haver de passar per la xelor glacial ni abrasir-te en el mateix infern. Eh? Que tot ha passat. 4. Fer-me la dormida d'una manera creïble. 5. Fer-me la desperta d'una manera creïble. I 6, per últim, tornar a enfundar l'edredó sense desesperar-me. Encara que aquesta última jo crec que... Jo crec que aquesta la podria fer. No, no, no. Anava a dir que tranquil·la, xata, que això ho faré en la intimitat, perquè no t'assustes. Bona nit a tots!